La Fira del Conill de Vilafant ha celebrat la 21a edició en un diumenge assolellat i entremuntanat que ha portat milers de visitants al municipi. 9 restaurants, una pastisseria i un celler han estat els encarregats de servir els tastets als assistents. Amb un tiquet de 5 euros han pogut degustar 5 especialitats cuinades amb conill, fer un got de vi i acabar-ho amb unes cues de conill, un pastisset propi d'aquesta fira. La inauguració institucional s'ha fet a les 11 amb l'assistència de la directora dels Serveis Territorials d'Agricultura i Ramaderia Girona, Elisenda Guillaumes. L'alcaldessa, Consol Cantenys, s'ha referit a les qualitats de la carn de conill i a les múltiples aplicacions gastronòmiques que té. Aquesta és la mostra culinària més important del país dedicada a la carn del conill. No us la podeu perdre, perquè descobrireu que amb una carn tan saludable i saborosa com la del conill es poden fer una gran diversitat de plats, que van des de les receptes més antològiques de la cuina catalana a la innovació gastronòmica més actual. Vilafant ja fa 21 anys que va adoptar el compromís amb aquesta fira de contribuir en la promoció del consum de la carn del conill. Com cada any, complementa la fira les campanyes promocionals dels restaurants i les carnisseries del poble, sota els noms de Conill a la carta o avui Conill a casa. Aprofiteu i mengeu conill. En aquesta edició on s'ha presentat la marca Conill de Vilafant, com sempre hi ha hagut la fira d'artesania per tot el nucli antic i activitats molt variades, entre elles les dedicades a la mainada, en jocs gegants a Can Gelada. Ràdio Vilafant ha emès en directe des de la fira. Una de les novetats ha estat la cercavila de tambors i timbals amb l'associació Circus de Vilafant. Les activitats no s'han limitat només al diumenge. Dissabte es va celebrar el concurs Cuina Canalla, amb una alta participació de nens i nenes de 8 a 12 anys. També s'hi han fet conferències o demostracions culinàries amb la presència de l'àvia Remei.